Benvinguts a Rol Ràpid, ressenyes ràpides per rolers en pressa. Avui, veient com va la cosa al món, 7 jocs per matar nazis. Sense ànim de jerarquitzar, anirem de més realista a més desfasat. Tampoc és una llista completa, si en sabeu algun més, poseu als comentaris. Comencem! Comandos de Guerra, amb el sistema sombra de 3 daus de 10, un joc històric i rigorós. GURPS Segona Guerra Mundial. Com sempre, hi ha un GURPS per qualsevol cosa, i la Segona Guerra Mundial no podia faltar. En l'apartat Pulp hi tenim 3 jocs que de ben segur s'adollaran al vostre esperit aventurer. Seguint amb GURPS, World War II. Història alternativa, omnis, cultes, faccions secretes, armes avançades, supersoldats, escrit per en Kenneth Haidt. Solvència contrastada. Dust Adventures. En una Segona Guerra Mundial alternativa, el 1947 encara no s'ha acabat, i les armes i els experiments amb humans han avançat considerablement. Pulp per la vena per lluitar contra zombis i homes llops nazis. Achtung Tulu. T'agrada el pulp? T'agrada Tulu? Doncs aquest és el vostre joc. Un 2 daus de 20 perfectament engranat en l'ambientació. I entrem ara a l'apartat de les coses estranyes de debò. Godlike. Dennis Detweiler, de Delta Green, i Greg Stoltz, de No Armies, ens presenten una Segona Guerra Mundial alternativa amb supersoldats, amb un sistema innovador amb piles de daus de 10 que per mi no acaba de funcionar. I compte, potser tens poders psiònics per subjugar la ment dels nazis, però una bala et mata igual que a qualsevol altra. End Times, un joc on viatges enrere en el temps per evitar un apocalipsi, un dels quals és un món on el feixisme campa arreu. I finalment, Eat the Rake, una obra d'art on sou un escamot de vampirs deixats anar a la París ocupada per matar el Führer. Rauxa, combat i sang xuclada en una successió d'escenes violentes contra una munió interminable de soldats nazis. Fins aquí la ressenya.